Esta crisi no deixa de mostrar-nos la cara més visible de la solidaritat. Avui parlem d'un viver de plantes de Picassent i la Fundació Nova Terra, que han unit forces per aportar milers de flors a aquelles persones que més pateixen, professionals de la sanitat que treballen als hospitals i la gent major que hi viu en les residències. La iniciativa sorgeix d'este viver de Picassent. La primavera és la temporada més important de tot l'any, és quan fan el 70% de la facturació anual i abans de llançar a perdre tot aquest material han decidit posar en marxa una cadena solidària. No podem treure la planta, tenim que tirar-la i antes que tirar-la vam pensar que podien donar-la a aquelles persones que ara necessiten més apoyo. I d'això s'encarrega la Fundació Nova Terra. Este camió és un vehicle ple de flors i d'esperança. Preferimos donar a los abueletes y a los centros hospitales y a las residencias para las personas mayores que les hace mucha ilusión en estos momentos. Una ilusión que esto quiera o no quiera, el granito de arena para salvar vidas. Muchísimas gracias. I així els reben als hospitals valencians. La verdad es que esto no se puede decir en palabras lo emocionante que es recibir cada día el regalo. Y bueno, yo creo que los héroes somos todos. Eso para los que se quedan en casa, sobre todo, y los niños, bueno. Me alegran la vida las flores. La verdad que esto alegra muchísimo y que entre todos podremos, claro que sí. La següent parada a la residència municipal de persones majors d'Alzira. Els dies estan sent molt durs, molta pressió i no sé, només el coloret que tenen ja mos trenca ja la rutina. És molt bonic. Perquè ara més que mai és temps de posar color en les seues vides.